I ara anem amb la primera part del concert, que tracta d'una recopilació de tocs civils, d'oració i avís. Comencem. Obrim el concert amb un toc que el podem escoltar tots els dies a les 8 del matí, a l'eixir el sol. Al matí cap al llevant, quan naix el dia, les campanes van dient Ave Maria. És el toc de l'alba. Com totes i tots sabem, antigament la torre campanar era un mitjà de comunicació imprescindible dins d'una població. És per això que quan hi havia un incendi, alguna casa, molí, Serra Calderona, per exemple, es feia sonar la campana major per a que tot el poble poguera acudir per a poder sufocar-lo. En el cas de Bétera, este toc no realitzava el campanar, sinó que es feia a la casa del castell, en la campana Carmen Lluïsa, que actualment està instal·lada al Col·legi Nostra Senyora del Carmen. El toc era el següent. De moment no l'escoltem.